Hola, sóc Xavier Ortiz, actor especialista en conducció de cerimònies. Fa més de 15 anys que em dedico a oficiar tota mena de cerimònies. Casaments de persones joves, de no tan joves, gais, temàtiques... Em puc disfressar del que vulgueu, no hi ha cap problema. La cerimònia es pot fer sense problemes en català, castellà, francès o anglès. M'agrada fer-la de manera que hi hagi una mica de tot. Solemnitat, perquè es tracta d'un acte públic, però també emoció i tendresa. I també humor, perquè no, és un dia de sentiments i justament per això crec que en l'amor es donen tots aquests sentiments. És per això que m'agrada reflectir-los en la cerimònia. Al principi, mai sé com es desenvoluparà la cerimònia, ho sento. M'agrada tenir una reunió amb vosaltres, compartir idees i a poc confeccionar la cerimònia que més a prop estigui de vosaltres. Tinc infinitat de lectures, contes, poemes, llegendes, pensaments de tota mena que es poden llegir i també hi ha molts rituals que es poden afegir per fer-la més romàntica. Si voleu, puc explicar anècdotes de la vostra història, com us veu conèixer i com va ser que us veu trobar. De vegades està molt bé compartir aquestes vivències curioses o divertides amb els amics. La idea és fer una cerimònia a mida, personal, única perquè us quedi un record bonic on tant vosaltres com els vostres convidats se sentin a gust i contents. I això és el que us puc oferir. Si teniu qualsevol dubte o pregunta, aquí estic. Estaré encantat d'atendre-us. Moltíssimes felicitats i fins aviat.